Des de la pàgina principal de la Universitat de València podem accedir a l'aula virtual mitjançant un enllaç que trobarem en el menú de la part dreta de la pantalla. A partir de l'actual període acadèmic, l'aula virtual està basada en la plataforma educativa Moodle. Per accedir a l'aula virtual serà necessari identificar-nos introduint el nostre usuari i contrasenya de la universitat. En la part central de la nostra àrea personal podrem visualitzar els nostres cursos per al període 2016-2017. Podem accedir a qualsevol assignatura i consultar els materials corresponents. Si necessitarem accedir en un moment determinat a materials anteriors al curs 16-17, en l'apartat d'enllaços disposem d'un link que ens permetria l'accés a la plataforma anterior d'aula virtual. Per a qualsevol consulta o incidència que ens puga sorgir, sempre disposarem d'un enllaç al CIA que ens ofereix suport a l'alumnat.